les festes de Sant Magí aquí a Tarragona, aquí a la platja de la Rebassada, cada 15 d'agost al matí. Us recordem que hi ha 3 categories, la categoria petits, fins a 14 anys. Aquests tindran una hora per fer el seu castell o escultura i començaran a les 12. La categoria de grans, a partir de 15 anys, que aquests tindran 2 hores per fer la seva exhibició i començaran a les 11. I la categoria d'equips, equips que poden estar composats de 2 a 4 persones, que també començaran a les 11. És a dir, a partir de 15 anys. I la categoria d'equips de petits, podeu començar a mullar la sorra quan falten 5 minuts per les 11, que seria l'hora de començar la vostra participació en aquest 59 concurs de castells i escultures a la sorra que organitzem al Club Manyanet dins les festes de Sant Magí. Els equips recordem que poden estar composats de 2 a 4 persones i recordem que hi ha 2 subcategories al nostre castell. A la categoria petits